Ho recomanaria 100%. Han estat 4 anys molt plens, en els que he après moltes coses, he conegut amb molta gent i la veritat que el recomano 100%. Els professionals i els acadèmics que estan donant les classes i per l'ambient, sobretot. És un centre que té molt de reconeixement a tot Barcelona, en el sector turístic en general, fins i tot a nivell internacional. Una carrera molt transversal i que t'aporta uns coneixements imprescindibles.